L'últim dijous de juliol, la pista de Sant Jaume va acollir les finals del torneig de futbol sala organitzat per la penya barcelonista de Premià de Dalt. Prebenjamins, benjamins i alevins van jugar per endur-se la copa i guanyar el torneig que arriba a la seva 14a edició. Fem l'entrega de trofeus i fem, ve l'alcalde, el president de la Federació de Penyes del Maresme, el representant del Futbol Club Barcelona, Miquel Coromines, la presidenta de Sant Jaume, en fi, tota una sèrie d'autoritats que entreguen els trofeus i les medalles per tots els jugadors. Tots tenen medalles, tots tenen regalos del Sorli, tots tenen una bolsa de regalos del Sorli i tots tenen les xamarretes i el pantaló regalats per Rogers. Els equips guanyadors van ser els minicracs a la categoria de prebenjamins, on van destacar el porter Biel Major com a menys golejat, i així ens explicava la seva experiència al torneig. M'ha semblat molt bé, hem quedat segons, hem perdut al final i m'ho he passat molt bé i he jugat amb el Crack Team. A la categoria dels benjamins, els Ajax Europa es van endur la victòria per poca diferència en un partit molt igualat i els guanyadors de la categoria d'alevins van ser l'equip del restaurant Sant Jaume, marcant 9 gols al seu contrincant. Famílies senceres van venir a gaudir del torneig i molts dels pares i mares també van participar com a entrenadors dels equips. Aquest any he tingut triple experiència perquè han jugat els meus 3 fills, un en cada categoria, i a part he sigut entrenadora d'un equip aleví. No hem guanyat ni un partit, però no es pot dir que no hem donat tot, perquè esportivament ens ho hem passat molt bé. Ja és el segon any que participem, nosaltres ens apuntem per jugar, per passar-nos-ho bé, i suposo que aquest objectiu l'acomplim i ens agrada molt la tasca que fan aquí la penya barcelonista. El torneig va acabar amb l'entrega de premis per part de les autoritats com l'alcalde de Premià de Dalt, el Josep Triador, o el regidor d'Esports, l'Antonio López. També van entregar premis la presidenta de Sant Jaume, Emma Escolano, i Miquel Coromines, representant del Futbol Club Barcelona, que va fer entrega d'entrades per veure el primer equip de futbol sala del Barça i fer un tour pel Camp Nou.